Més de 20 activitats relacionades amb la música folk es van poder fer i gaudir el passat cap de setmana a la colònia Pons de Porreig, dins de la novena edició del festival Bergada Folk, que ja s'ha consolidat especialment pel públic que s'acosta de fora, que representa un 80% del total segons els organitzadors. Durant el dia, els assistents, que poden quedar-se a dormir utilitzant els hotels, alberg i també zona d'acampada, poden aprendre diferents tècniques i disciplines gràcies als tallers d'acordió, bastons, el ball del bot típic de Mallorca, danses catalanes, taller de saúts i altres. Arribada la nit és el moment de les danses i els balls a l'embalat, amb canvi de grup a cada hora. La proposta musical penja cada any el cartell de complet i l'organització, l'Ajuntament de Porreig, s'esforça en cada edició per fer un cartell de propostes interessants i adaptades a l'estil musical proposat, el folk, que atreu a gent de totes les edats.